veritat és que era l'objectiu de la temporada. Buscàvem el pujar, el tornar a la categoria que creiem que, no que ens mereixem, però que creiem que hem d'estar allà. I la veritat és que sí, que era l'objectiu. Vam començar empatant la temporada una mica així, ens vam posar primeres, bon avantatge, i el Vila-sana ens ha apretat, i al final l'ascens ha sigut difícil i suat, però bé, l'objectiu complet. Sí, una temporada molt llarga, hem aconseguit l'objectiu que ens vam proposar al setembre. De fet, la temporada per mi ha sigut excepcional. Recordem que hem acabat la Lliga imbatudes, hem guanyat la Copa Generalitat, s'ho mereixen, són unes nenes de 10, la veritat que s'ho mereixen.